Tens verdet als ulls. Com dius? La floridura t'envaeix el cap, t'enllaura. Sempre és el mateix, l'antigor. Tot pot canviar, mira el mur. No t'encurioseix? L'altra banda, vull dir. Ni parlar-ne, jo sóc de la banda d'aquí. O d'aquell bàndol. Hi ha una altra vida. Venim d'on venim. I des d'aquí anem on volem. El passat. El present, que és, com dir, el futur. Ah, sí? Doncs sí, conjuguen. Me'n t'enabreixo, te n'adones? La saó, el sediment, la parla remoguda, La veneració, l'apropiació, el mausoleu, la masia, amb les oques i els conills i els rucs i els ànecs, la fixació. la fluïdesa. Em canses, em deceps. I es desferma el moviment, ho veus? Som inesgotables. Ets la lladra. La vampiressa. I et robo els mots per viure i dir-me. T'apropies de coses alienes i sense reverències. Només en mi pot viure allò que resta inert per fer-se càntic. No facis amb pèls. Conrea el que has rebut. El que he rebut és el que ja he fet meu. I la saba. El nervi, el trem, la vida que s'expandirà. Ha! Ressuscita'm, fes-me viure. Ja ho he fet. Ja ho has fet? Sí, del tot. Com? Quan? Ara. Moltes gràcies. Llarga vida, terrícola.